Molt bé. Això és la bicicleta. Molt bé, Pablo. Simptomàtic. Un pèl bé. més lent, però bé. Molt bé, això és un cervol. Molt bé. Això una decidora. Heu d'obrir els ulls, Josep. Molt bé. Ara, Tot bé, tot bé. això una taula. Molt bé. Això és una bicicleta. Unes cireres. Molt bé. Això és l'avió. Molt bé. Molt bé, descansi. Què és això? Això és tot. Molt bé. Això és tot. Molt bé. Unes botines. Tot bé, Pablo. Molt bé. Una estrella. Una galleda. Molt bé. Un xupito. Molt bé. Una iglesia. Molt bé.